Cada cop són més els joves que decideixen començar el seu camí com a emprenedors i crear la seva pròpia empresa. La Paula i la Júlia són dos estudiants de quart curs d'odontologia que fa un any van crear la seva pròpia marca Blossom Grills. Elles, amb 21 anys, van decidir començar amb Blossom Grills i des d'aquell moment dissenyen i creen els seus propis grills. Paula, Júlia, què tal? Molt bé. Doncs veniu a parlar de la vostra marca, Blossom Grills. Què és Blossom Grills? Bé, doncs Blossom Grills és una marca de joieria dental i bàsicament doncs, consisteix en crear unes fundes de diversos materials. Nosaltres treballem amb l'or i res, així, per fer bonic. Només treballeu amb l'or o treballeu amb més materials? No, treballem amb diferents materials, però el que utilitzem més és l'or. Però també fem servir crom cobalt, que dona com l'efecte plata. Però la plata no es pot utilitzar per la boca perquè no va bé per als teixits, però utilitzem això, crom cobalt. Després us preguntaré sobre els materials, però el nom de Blossom Grills, d'on ve? El nom de Blossom Grills ve de que fa un temps vam començar un altre projecte paral·lelament a aquest, que era de DJ. I la nostra idea era fusionar la part de DJ amb altres projectes que poguessin anar sorgint, i després se'ns va acudir aquesta idea de començar amb els grills. I llavors vam agafar com el nom de Blossom, d'Alpha Blossom, que era el nom del projecte de DJ, i vam posar Blossom Grills al projecte. Mm-hmm. I així va sorgir el nom. I com vau fer aquest pas de DJ a fer fundes per les dents? Com va ser aquest canvi? Bé, nosaltres estem estudiant odontologia, de fet estem a quart curs, i res, un dia allò, anar parlant, va sortir com la idea, i sí que vam estar mirant, i per aquí doncs, era un món bastant desconegut, pràcticament inexistent. I vam estar valorant com la possibilitat de tirar-nos a la piscina i provar, i mira, aquí estem. I com van ser els vostres primers clients? Perquè suposo que bueno, sempre entrar en un món d'aquest com nou ha de ser una mica complicat, potser, no? Sí, bueno, bàsicament els clients que hem anat aconseguint ha estat a través de les xarxes socials, d'Instagram, bàsicament. Uh-huh. I llavors els primers que hem començat a tenir van sorgir d'aquí. I no sé, i han anat sorgint diferents perfils de persones. Vull dir que molta gent associa més els grills a un perfil concret, però en veritat el pot portar a qualsevol... Sí, exacte. Sí, no? Vull dir, no s'estipula un perfil concret de persona. Exacte. Mm. Perquè quants anys teniu vosaltres? 21. I això us ha suposat algun problema a l'hora de començar amb aquesta marca, de que no es prenguessin en sèrio o alguna cosa així? A veure, sí que és veritat que el fet de ser més joves sempre fa que moltes vegades no se't prenguin tant en sèrio com en altres, gent que sigui més gran. Però el que sí que ens ha anat molt bé és que en aquest projecte, a part de nosaltres dues, també en forma part una tercera persona, que és la meva germana, que ella també és més gran. Mm-hmm. I després això també ha com ajudat en aquest aspecte. Però, bueno, tot i així, en plan, volem remarcar que creiem que és molt important que, més ara en la situació en la que estem vivint, que la gent jove que té projectes i que comença coses noves, és molt important que se'ls escolti i se'ls doni la plataforma perquè puguin avançar i tirar endavant. Exacte. Noves idees. Perquè com és la creació d'un grill? Com és des de que es comença fins que està fet la fundada? Doncs res, comença amb una primera visita on es parla amb el client, amb el tipus de funda que vol o quin és el disseny que ell ha de pensar. Es prenen mides, perquè això sí que és veritat que un grill és totalment personalitzat. Es prenen mides, això per tenir la mida exacta de les dents, i res, a partir d'aquí ja hi ha com el procés d'elaboració, el laboratori, i fins que el grill està fet. I llavors es prova en boca, es mira que vagi perfecte i fet. Perquè quins clients soleu tenir? Quin tipus de clients us ve a demanar grills? O sigui, com a perfil concret de persona, no. Sí que és veritat que hem tingut com una mica de tot. L'únic que sí que és destacable o remarcable, que sí que hem fet molts més grills a nois que no pas a noies. I això sí que ens va com cridar l'atenció, no? Sí.
Que al principi potser ens pensàvem que seria més... Al revés, sí, sí, no ho pensàvem. De fet, sempre que entreguem un Grills, diem molt clarament totes les normes que han de seguir, que és que no es pot menjar, no es pot dormir amb el Grills. Vull dir que bàsicament la seva funció és l'estètica. Clar, tu pots veure com que és una mica car, però és car com qualsevol altra joia que poguessis tenir, com si algú decideix comprar-se un anell d'or o un collaret d'or o unes arracades d'or, és una altra joia. I és el que has dit tu, el procés en si elaboratiu i el material que utilitzem ja és car. Llavors, clar, no podem vendre-ho a un preu que no cobreixi tota la part del procés elaboratiu. Com a nivell de disseny es podria fer qualsevol cosa realment, sí. Però sí que és veritat que... que el que solem fer més són fundes, funda sencera o bé finestra, que es diu, que és com només al voltant de la dent, exacte. Mm. Sí, quan vam començar el projecte teníem molt clar que l'Instagram era una font molt important per aconseguir clients, mm-hmm. I llavors el nostre objectiu va ser intentar buscar diferents persones influencers que tinguessin una base de seguidors bastant gran, i col·laborar amb ells per fer créixer més la nostra marca. I en Lil Dami va ser un d'aquests. I ens va anar molt bé perquè de fet li vam fer Dami amb or i era un disseny que era nou, que no l'havíem provat mai encara de fer lletres. Era el principi de tot el projecte i ens va anar molt bé també com per avançar en aquest aspecte. Els nostres plans de futur són fer créixer més la nostra marca, arribar a més gent, fer més grills i fer dissenys que ens agradin. I potser un punt més creatius, no? Exacte, provar, sí. Coses noves. Actualment, moltes empreses s'han vist afectades per la Covid-19. Avui hem anat a conèixer a dos dels membres de New Way Barcelona, en Gil i en Jeff, que juntament amb l'Albert i en Martí són els encarregats d'organitzar els viatges de final de batxillerat de molts dels estudiants de la comarca. Hola, Jeff. Gil, què tal? Bé. Com esteu? Doncs avui venim a parlar sobre la vostra empresa, no? Sobre New Way Barcelona. Què és New Way Barcelona? Exactament, començo jo a explicar una mica què és l'empresa. Res, bàsicament New Way Barcelona, New Way BCN, és una empresa de viatges de final de curs. Nosaltres no ens agrada a vegades dir viatges de final de curs, sinó que diem experiències de final de curs, perquè és algo més que un viatge. I bàsicament ens adrecem als joves estudiants que acaben el batxillerat i volen gaudir d'un final de curs brutal, i per tant nosaltres hem decidit construir aquestes experiències a diferents destins, que després ja comentarem, i res, això és New Way BCN, conjuntament amb una empresa de valors, una empresa pues, que ens basem en la qualitat, en un producte de qualitat, ens basem també en la proximitat amb el client, sempre intentem mirar primer pel client i després anem a veure què fem l'empresa, com actuem nosaltres. I res, què fem nosaltres? Nosaltres fem aquestes experiències de viatges de final de curs de Mallorca, fem a Menorca i fem també l'experiència Eivissa, que és la novetat d'aquest 2021, del viatge que es farà aquest any que ve. Perquè són experiències per joves estudiants com sou vosaltres, no? Perquè quants anys teniu vosaltres? Sí, bueno, nosaltres tenim 21 anys els dos, som de la generació 99, juntament bueno, tenim dos altres socis que també són del 97, Vull dir que això que dius és al final un bon punt perquè l'empresa és jove, també intentem agafar sempre gent jove també, perquè d'aquesta manera doncs, tenim jove el que és tota l'empresa en si i d'aquesta manera, com us ha comentat en Gil, ens adrecem molt joves i qui millor ho pot fer que nosaltres mateixos que també ho som. Creiem que de fet és un avantatge bastant competitiva en referència amb els altres competidors i sí, amb 21 anys ja estem, bueno, vam començar fa dos anys, aquest serà el tercer, és a dir, amb 18-19, però ara mateix sí, tenim 21. I res a afegir amb el que ha dit en Jeff, que nosaltres sempre ens basem en l'opinió del client. És a dir, nosaltres construïm aquests viatges en funció de el que volen els joves. No és que els joves s'adapten al nostre viatge, sinó que nosaltres adaptem tota l'empresa, totes les nostres activitats, tota la manera d'actuar nosaltres en com creiem que els joves els agradaria més, no? Per tant, com ho fem això? Doncs demanem als joves, demanem feedback als joves, nosaltres som joves, per tant, d'alguna manera doncs, som pròxims a ells, podem entendre el client, jo crec que és una de les claus de l'èxit de New Way BCN, doncs saber entendre el client, què vol el client, què pensa el client, quines activitats li agradaria fer al client. Per tant, tot això és el que al final ha determinat què és New Way BCN d'alguna manera.
I llavors, vosaltres que vau començar amb 19 anys, els altres dos que heu dit que en tindrien 21 quan van començar, com comencen nois tan joves a moure tot això que és tan gran? Perquè heu de moure hotels, heu de moure vaixells o avions, o sí, heu de moure moltes coses? Són ferris, sí. Bàsicament el que vam fer amb això doncs, és, com ho diríem, començar, no? Ens vam veure amb el repte aquest de, a veure, volem començar, volem iniciar això, com ho podem fer? Sort que som bastant emprenedors tots, és un punt positiu, i ens vam posar mans a l'obra, però realment va ser molta feina. Vull dir que nosaltres estem aquí tan tranquils, però me'n recordo que va ser el primer estiu, que quan els nostres companys estaven a la piscina, a veure, jo no sé nedar tampoc, hi estaria, saps? Però, per exemple, quan els nostres companys estaven a la piscina, nosaltres estàvem pensant i creient en aquest projecte. Vull dir que és una cosa que, vulguis o no, al final hi hem cregut des del primer moment, i al final es basa bàsicament de començar. Si hem de contactar amb hotels, com ho fem? Bueno, el primer pas és intentar-ho. Agafar, intentar trucar pues, als primers hotels, i ens van dir que no a molts hotels. Vull dir que i trobar també una agència que va col·laborar amb nosaltres al principi, els dos primers anys, pues, també va ser una feinada que me'n recordo que bueno, vam buscar 400.000 agències abans de trobar la que ens va acompanyar aquests dos anys. Vull dir que és una feinada que ara mateix ho tenim mig consolidat, però me'n recordo que al principi va ser una feinada bastant heavy, sí. Llavors has dit que ho teniu això mig consolidat i ha passat això de la Covid. Sí. Com us ha afectat la Covid? Sí, a veure, això ha set divertit i tot, perquè nosaltres estàvem consolidant l'empresa. És una empresa que al final portem dos anys, aquest serà el tercer, i que està funcionant. Per sort està funcionant, però bueno, per sort, o sigui, hi ha el nostre esforç al darrere, però diguéssim, dintre de tot està funcionant. Després, explicar això que comentava del tema del Covid. Nosaltres ens vam trobar explicant una mica la historieta del Covid, com va començar tot i això. Doncs ens vam trobar en el mes de març, recordo, un març-abril, que no sabíem què passava. L'Estat anava dient cada 15 dies pues, ens quedem confinats 15 dies més, 15 dies més, 15 dies més, i la gent ens demanava com serà l'estiu, però si el senyor Pedro Sánchez no ho sap, nosaltres com vols que ho sapiguem? Però és igual, anem a fer prediccions, anem a veure, anem a fer hipòtesis, com pot ser el viatge, si passa això, fem això, si passa això, fem això, bueno, anem a fer una mica totes les hipòtesis, i què vam fer? Doncs vam pensar la hipòtesi més clara, que era, si posposen la selectivitat, què passarà? Vosaltres voldreu fer el viatge al juliol, i el que vam fer que va ser doncs, demanar, fer una enquesta, demanar al client què és el que volia fer, sempre demanar al client, com hem dit abans, sempre l'opinió del client és el que demanem, és el que ens basem sempre en totes les actuacions dintre l'empresa. Per tant, el que vam fer va ser demanar al client què voldríem fer o què farien en cas que passés això. I realment, quan el senyor Pedro Sánchez o el Departament d'Educació de l'Estat espanyol va dir que es faria en mesos de juliol i, per tant, el viatge quedava abans de la selectivitat, el que vam fer va ser dir a la gent, vale, d'acord, ha passat això, anem a treballar per donar-vos una solució. I en cosa d'entre 7 i 14 dies, entre una setmana i dues, els vam donar un PDF, una solució, on explicava que podrien triar o bescanviar el viatge, com que nosaltres ja teníem l'opinió de l'enquesta anterior que la gent ens deia que no voldria fer el viatge, vam dir, bueno, doncs, què voleu fer? El feu l'any que ve o us tornem els diners? I bàsicament va ser el que vam fer. I vam tornar els diners una part a llavors, a l'abril, i l'altra part la tornarem ara al desembre, perquè nosaltres com a empresa estem obligats a tornar aquests diners, però amb un any vista. Per tant, estem dintre la legalitat i per tant estem fent això. Vull dir, dintre d'un mes doncs, haurem de fer la segona devolució de tots aquests diners, i ha estat d'aquesta manera com ho hem gestionat. Una gran part dels clients ha demanat el reemborsament, que els hi tornem els diners, i nosaltres doncs, encantats de la vida, però el que volíem nosaltres és que doncs, realment visquessin aquest viatge, que la gent jove, la gent que acabava la selectivitat, la gent doncs, fes aquest canvi d'etapa, aquest pas del batxillerat a la universitat, aquest pas del batxillerat a la carrera professional on es vulguin dedicar els joves. I així ja sé com ho hem gestionat. I com s'ha pres la gent? Això d'haver d'esperar fins desembre per tenir els diners, que segurament els hi tornareu perquè els hi tornareu, sí, però sí, clar, sí. La gent sempre pot tenir aquest dubte d'aviam què passarà, Ha set una mica dur, la veritat, amb el tema de correus, de que la gent vol els diners ja, perquè quan saben que ja no volen viatjar, la gent és impacient. Jo trobo que bueno, la gent, tampoc vull generalitzar, perquè jo crec que el 80% dels clients han acceptat, han cedit, han vist
el treball que hi havia darrere i com ho hem gestionat nosaltres, però hi havia un 20% dels clients doncs, que ens han estat darrere sol·licitant aquests diners el màxim aviat possible i per tant ha estat una mica conflictiu en el sentit de trucades, mails, correus, cartes, vull dir, tot això ho hem hagut de gestionar juntament amb els advocats i res, a dia d'avui no tenim ni un client conflictiu i podem dir que ho hem solucionat al 100% i per tant ara farem les devolucions corresponents i ja està. I això. Tema viatge 2021, sí, com ho teniu? Bueno, el tema viatge 2021 doncs, és una incertesa. No sabem com serà l'estiu que ve, però sí que tenim algunes fonts fiables que ja ens comencen a indicar quan sortirà la vacuna, que ho podem comentar també, quan es podran reobrir tot, bueno, una mica les prediccions que va fent l'Estat i que van fent les diferents farmacèutiques a nivell mundial que estan treballant per la vacuna o per cures. No? Els diferents departaments de salut també ens donen informació sobre tot el tema del viatge de l'any que ve. Tot i així, nosaltres estem treballant per opció A, per opció B, per opció C i fins a la Z si cal. Si cal, arribarem a l'opció Z. Però nosaltres estem treballant per el millor viatge de final de curs pels joves. És a dir, els joves sabem segur que tindran, és a dir, els estudiants que vinguin amb NewWay BCN, sabem segur que tindran el seu millor viatge de final de curs dintre les possibilitats que ens doni l'Estat. I això és una cosa molt, molt important i que estic segur que el viatge que hem vengut el mes de setembre, perquè ara mateix ja tenim totes les reserves fetes per al viatge del 2021, estic segur que no serà igual, completament segur. Que en el cas de les discoteques, que dubtàvem si podrien obrir, és possible que al final no puguin obrir. Però bueno, estem també gestionant festivals a l'aire lliure, juntament amb el Reggaeton Beach Festival, que és possible que siguin els primers en què puguin obrir pel tema de ventilacions. Estem gestionant festivals a parcs aquàtics, estem gestionant activitats a paintballs, estem gestionant doncs, tota mena d'activitats que sí que es podran fer i que són les primeres que, dintre el retorn a la normalitat, doncs, seran les primeres que es podran obrir. Per tant, estem treballant amb elles perquè els nanos que volen festa, volen música, volen ballar, volen passar-s'ho bé, sociabilitzar-se. Després d'aquest any tan i tan dur, doncs el que volen és sociabilitzar-se i tornar una mica a trobar-se amb gent, a conèixer gent nova, perquè al final si no coneixes gent per xarxes socials sembla que no siguis ningú, no? I que no puguis conèixer ningú. Llavors és una mica aquest és l'escenari en el que ens trobem respecte al muntar el viatge de l'any que ve. Si vols comentar alguna cosa més. Sí. També volia afegir que en Gil ha comentat perfectament que si no obren, per exemple, les discoteques, que és un dels, diguéssim, les grans motivacions pels quals venen els joves, nosaltres tenim alternatives, però és que bàsicament, a part, a mi m'agradaria afegir que tal com s'està evolucionant, doncs, pot ser que obrin les discoteques. Vull dir que no és nosaltres perquè busquem alternatives, però de fet, jo crec que obriran les discoteques. D'una manera diferent, com ha dit en Gil abans, pues sí, segurament haurem de... les mesures seran diferents, però jo crec que sí que ho podran obrir i que el viatge, per suposat, es podrà fer. Vull dir que això és una cosa que, vale, sí, haurem de mirar les mesures, però és que ho ha dit perfecte, dintre de les mesures que siguin possibles, estem segurs, 100% segurs que farem el millor viatge, que aquesta gent doncs, tindran la millor experiència de viatge de final de curs que puguin viure. Però sabem que l'estiu és això, els joves el que volen és festa i quan hi ha festa se sap que les mesures es perden una mica, la gent com amb alcohol, amb temes de festa, doncs es descontrola una mica més. No heu pensat en fer, per exemple, viatges a l'hivern? Que sembla que tot es pugui controlar una mica més. Bueno, això és un secret que, en veritat, sí. Ara l'altre estem cuinant un altre projecte, sí, són viatges de... a l'hivern, són estades a l'hivern, de fet, és una esquiada que durarà un o dos dies i també està pensat pels joves. D'aquesta manera ja mirarem si es pot fer aquest hivern, que també segurament creiem que sí, i si no, doncs l'hivern que ve, però estem mirant també de treure aquest nou projecte que es basa bàsicament en estades a l'hivern, a la neu, són estades a la neu, i també mirar de fer una festa, canviar una miqueta, trencar els esquemes i que la gent s'ho passi bé amb nosaltres tant a l'estiu com a l'hivern, al final. A veure, segur que en Gil té alguna cosa per afegir. No, res. Nosaltres el que hem estat a nivell d'equip, com a equip de Trips for Young, que al final és la societat en la que treballem, hem obert aquesta nova marca, o estem a punt d'obrir aquesta nova marca, que tampoc anirem al nom per temes de privacitat, però sí, estem treballant amb el tema aquests d'esquiades i sobretot d'estades de dos dies i una nit, amb una festa a la nit aquesta o una festa també a la tarda dintre la pista d'esquí corresponent.
I al final el que busquem nosaltres, el que treballem, és una solució social. Buscar una solució al distanciament social aquest, que ostres, venim d'un any de merda, venim un any que no s'ha pogut fer pràcticament res a nivell d'oci, i busquem una solució. Quina és la solució? Aire lliure. Aire lliure i ventilació. Doncs anem a treballar amb activitats a l'aire lliure. Ara mateix, què es pot fer a l'aire lliure? Esport. Doncs anem a treballar amb activitats a l'aire lliure, esport. Els bars no poden obrir, d'acord? Doncs potser no podrem fer la festa al bar corresponent de la pista d'esquí, però sí que la gent podrà anar a esquiar, sí que la gent podrà passar-s'ho bé amb altra gent, mantenint les distàncies de seguretat, perquè a les pistes d'esquí jo crec que es manté bastant les distàncies de seguretat, si no la gent xoca. Per tant, és un esport i és una activitat, doncs, que, ostres, jo crec que pot funcionar a nivell d'oci en temps de Covid. I bueno, estem tirant per aquí i anem a fer aquestes activitats d'hivern, i després amb New Way sí que també farem les activitats d'estiu, ja que es planteja un estiu bastant, bastant bo, jo crec. Bueno, en definitiva, portem des de març sense anar a discoteques, que semblava quan van tancar les discoteques fos la fi del món, però els joves, bueno, estem aguantant perfectament, vull dir que alternatives n'hi han. A veure, ha estat dur, s'ha de reconèixer, no?, que ens tanquessin les discoteques i tot el que són els esdeveniments, l'oci, però evidentment estem aquí, estem els joves, jo parlo ara en nom de tots els joves, eh? Hem pogut tirar endavant, en Gil ho ha comentat, ha estat un any que no ha estat el millor, no ha estat el millor, hem tret oportunitats al final, això també està bé, no?, però no ha estat el millor, i el que busquem és això, són alternatives, com us ha comentat en Gil, pues, sí, són alternatives, i que dintre de lo possible, pues, que la gent s'ho passi bé. Vull dir que ara és a la neu, a l'estiu també fem New EBCN, que són viatges a l'estiu, però vull dir, és també l'inici d'altres projectes que anirem fent, però abans també crec que ho ha comentat perfectament, el que fem nosaltres, bàsicament, el que ens dediquem és trobar solucions a les coses, i ara passa amb això de l'entretenment perquè estem en temps de Covid, i es veu claríssim, però vull dir, el dia de demà pot ser alguna altra cosa, però sempre s'ha d'innovar, sempre s'ha de trobar aquesta solució perquè la gent estigui contenta dintre de les seves mesures, que aquest any, per exemple, no hi ha massa gent contenta. Llavors, amb això, també, ara et passo això, vull afegir que, ostres, jo crec que no només les discoteques, és bastant complicat que seguim amb aquest ritme massa més. Hi ha empreses que estan patint fort, hi ha gent que està patint, vull dir que al final solució hem de trobar. Que sí que ens ho estem passant malament, diguéssim, fins ara, bueno, la gran majoria de gent pues, ho està passant malament, però igualment no pot durar massa més. Al final, quan toques fons ja no pots anar més avall, has de recuperar, és normal. L'altra cosa que també crec que és molt important és adaptar-te a les situacions. Vull dir, hi ha empreses que si han caigut és potser perquè no s'han pogut adaptar. Nosaltres tenim la sort que sent joves, doncs, tenim la capacitat aquesta per adaptar-nos, i inclús hem fet un nou destí, que és Ibiza, perquè fins ara teníem Mallorca i Menorca. Hem tret Ibiza dintre de tot, sent conscients que estàvem en aquests temps, i hem aconseguit, de fet, més clients que l'any passat. I Ibiza estava pensat bàsicament per la gent de Sarrià, de Barcelona, la gent de part d'art de Barcelona, i ha funcionat. Hi havia un competidor allà que em sembla que nosaltres hem tret bastants més clients, i ha funcionat, la gent, hem tingut bon feedback, han respost, vull dir que al final no és la fi del món, s'ha de saber adaptar, la gent, jo crec que això és un problema que no se sap adaptar, i també això que comentava en Gil, nosaltres tenim un objectiu i fins que no hi arribem doncs no pararem, i arribarem, vull dir. I al final el que hem fet ha estat donar 300 per rebre 100, o donar 3.000 per rebre 50, perquè al final hem anat al 300% en aquesta situació del Covid. Hi ha hagut dies que no hem dormit, ja hem tingut aquella suor freda, no?, també, perquè, clar, si 1.000 clients ens han demanat un reemborsament, estem parlant d'una quantitat que cada client paga 500 euros, vull dir, són calés, i més gestionats per gent jove com nosaltres, doncs que bueno, doncs és de les poques vegades o de les primeres vegades que ens trobem amb quantitats tan grans. Però bueno, que al final és afrontar-ho, i com hem dit abans, ens hem adaptat, hem sabut cap allà on volíem anar, hem tingut aquesta visió i hem tirat endavant, i ens n'hem sortit, i jo crec que ens en sortirem i per anys. Vull dir que d'això estem molt i molt segurs. Després, amb tema de clients, com ha dit en Jeff, ens ha anat prou bé, però sí que hi ha hagut una part dels clients
que han tingut aquella por, aquella incertesa de si es podrà fer el viatge, no es podrà fer el viatge, què fem, reservem, no reservem, per això cap problema. Nosaltres ara estem movent un pack que es diu Pack Last Minute, que què vol dir això? Que el traurem al febrer i fins 2 setmanes abans del viatge o 3 setmanes abans del viatge podràs reservar. Sí que pagaràs un preu una mica més alt, perquè els nostres proveïdors doncs, ens posen preus més alts per demanar el viatge més tard, no tens aquesta exclusivitat de tenir un preu més baix, però estem donant una solució altra vegada a aquesta gent, a aquest segment de mercat que ens està demanant això. Per tant, bueno, doncs hem trobat una solució i ha anat superbé i jo crec que bueno, ja m'he avançat, però sí, anirà sí, bé. Bueno, I què vull comentar? Amb això que diu en Gil també m'agradaria afegir que, a part que hem trobat la solució per aquests joves que ara tenen por per reservar, per als que han reservat, o pares, per als que han reservat, que també sàpiguen, i pels que reservaran, per tothom, per pares i per tothom, que sàpiguen també que, ostres, comptem amb una molt bona assegurança, vale, de la marca, es diu Markel, que els hi cobreix, però, o sigui, pràcticament tot, i amb cobertures il·limitades, vull dir, algo exagerat, si abans de venir al viatge et fas mal, doncs nosaltres et tornem, bé, nosaltres l'assegurança, però que és New EBCN, et tornen tots els diners menys la reserva, perquè al final hi ha un cost per assumir aquesta assegurança i clar, no es pot tornar al mateix cost a la mateixa assegurança, no tindria sentit. Però sí, estem disposats a, i de fet ho hem de fer, a tornar tot menys la reserva. Si, per exemple, suspenen exàmens aquests, perquè al final són estudiants, i si què passa si suspenc algun examen i tinc que recuperar doncs, aquest examen, aquesta assignatura i em cau amb dates de que s'ha de fer el viatge, doncs també ho entenem, en Gil us ho comentava abans, empatitzem també amb les persones, cap problema, a tornem tot menys la reserva. La reserva són uns 79 euros, alguns fins i tot han pagat menys. Vull dir que és, busquem solucions també a que la gent no tingui por per viatjar. Què passa si no poguéssim viatjar tots a nivell nacional com va passar, per exemple, al principi d'aquest any? Llavors, en aquesta situació, tornem al 100% dels diners, perquè estem obligats per llei. Vull dir que el client està sotmès cada vegada, en tot moment, a tenir el dret per demanar els seus diners. Vull dir que no reserves i llavors nosaltres ens desempalleguem i ja està. No, què va, al contrari. Tenim una molt bona assegurança perquè tu sàpigues que en tot moment pots recuperar els teus diners. I finalment, un cop estan allà al viatge, també si els hi passa alguna cosa, és el que et comentava, tenen assegurances però de cobertures il·limitades, en el sentit de que si trenques una cama saps que sigui l'operació que sigui que t'hagin de fer, pues, la podrem solventar, vale? Estàs cobert. Inclús si et roben el material, pues, aquesta assegurança t'ho cobreix. Vull dir que això en Gil ho comentava abans en el sentit de que la gent que no vulgui, o sigui que ha tingut por per reservar per tot aquest tema del Covid, pues, pels que hagin reservat i per aquesta mateixa gent sàpiguen que a sobre tenim aquesta arma que els ajudarà perquè puguin reservar sense por. Vull dir que això és important que la gent ho sàpiga i que nosaltres hem comptat per aquest any agafar una bona assegurança per assegurar-nos de, ja que sabem com van les coses, pues, no tenir problemes en aquest sector, sí. En definitiva, per anar acabant, podríem dir que la gent que estigui tranquil·la, que I tant. La gent que anava a viatjar aquest any... Sí. Hem treballat, o sigui, dintre els nostres valors... Dintre els nostres valors el que hem treballat més és amb la seguretat i la qualitat dintre la seguretat, vull dir que tot. O sigui, estan, com ha dit en Jeff, supercoberts tots. Estupendo. Sí. Doncs moltes gràcies per parlar aquí amb mi i esperem que vagi molt bé el viatge de l'any que ve. I que es vagi tot genial. Anirà super bé i estic segur que el podrem fer. Això ho arrenquem, home. Doncs moltes gràcies. A tu. Que vagi bé. Adéu. Tot i la situació que estem vivint actualment, els joves no s'espanten i cada cop veiem més sorgir marques de gent jove. Gent jove amb ganes i amb molta il·lusió que saben que amb esforç i constància es pot aconseguir tot.